el musical. Sí, per què ho fem al Coliseu? Ho fem al Coliseu perquè fa 10 anys que aquest teatre funciona com a teatre i vam tenir l'honor d'inaugurar-lo nosaltres amb el Roco Negro, la segona versió, i aleshores ara hem volgut fer-ho aquí. I a part, també per l'arquitectura impressionant que té, que va molt bé per l'espectacle. Bohemi, divertit i somiador, cronista del seu temps i vividor, nocturn i observador com un mussol, que hi ha qui té diners discretament i en canvi hi ha un nou ritme molt estrident que queda retratat de gente bien. Ja ho deia don Santiago Rossinyol. ¿Qué es la gente bien? Potser us preguntareu, tranquils que de seguida ho enteneu. Gente bien, uns nou rics amb molta pasta. Gente bien, una gent que gasta i gastra. Gente bien, que exhibint per allà en passa. Gasta i gasta, fins i tot avui exhibint per allà passa. Gente gela i que no precisa i sempre han existit i sempre existiran. És part de l'ADN que els hi corre per la sang. La comèdia de Molí escriuen Rossinyol per enfotre's dels nou rics. Gente bien és la gran caricatura d'uns nous rics que ignoren la cultura. En els va democràcia o dictadura. Mentre puguin ostentar els és igual. Compren títols a l'etapa modernista. O es deixen un bigoti de franquista. O es passen a la dona socialista. No tenen ni principis ni moral. I canten el poder amb gran adulació. I tot per mantenir la posició. Uns nous rics amb molta pasta. Una gent que gasta i gasta. Les coses les mesuren mirant només el preu. Sempre compren les més cares per lluir-les de trofeu. I és part de l'ADN que els hi corre per la sang. De nous rics i protocols és la Gente bien com la pinta. Ha canviat perquè el senyor l'han fet conte i som uns condemnats. Va, brillo, brillo, que avui esperem convidats molt importants i tot ha d'estar impecable, de la millor qualitat. La porcellana, De la Xina les estovalles són de fil. amb còfia i amb jaquer. Que hem de quedar bé. Suposo que us heu enterat de la distinció amb què han estat pagats els esforços del nostre amo. D'ara endavant en aquesta casa s'han de guardar unes formes diferents de les que s'havien guardat fins ara.